Aprenents i aprenentes, com esteu? Espero que super bé. I res, estem així una vegada més per tal de revisar de manera conjunta una altra tasca de C1, en esta ocasió, que malauradament també va aconseguir un no apte en l'última convocatòria de la Junta de nivell C1, ja dic, que va tindre lloc a l'octubre del 2022. El que farem, bàsicament, com sempre, és revisar la tasca conjuntament, veure quines errades apareixen, explicar per què són errades, per tal que puguem recordar-les i no cometre-les en futures tasques ni tampoc en futures convocatòries. Per tal que tinguem una premissa inicial abans de començar, és imprescindible que vos comente que es tracta d'una redacció que forma part de la segona redacció que apareix en l'examen, és a dir, el que és la part de mediació de l'examen. I per tant ja tenim ahí una indicació molt potent abans de començar perquè, òbviament, si es tracta d'una mediació, les indicacions cal seguir-les encara amb més precisió que quan es tracta d'una tasca normal i corrent. I és que en aquesta ocasió el corrector li fa una remarca a la persona que ha redactat la tasca i li indica que és una tasca que no s'adequa correctament al que ens demanava l'examen. Per tant, ja partim des d'una errada d'adequació i ja sabeu, perquè ho hem comentat en altres vídeos, que les errades d'adequació són difícils de remuntar. Ni tan sols fent una tasca perfecta, sense cap tipus d'errada de gramàtica ni de vocabulari ni res similar, i amb connectors, no? I amb vocabulari de nivell, pense que aconseguiríem salvar una tasca que ja partim de la base que és una tasca que no s'adequa al que demanaven. En aquesta ocasió vos poso en context també i vos explique que la tasca que demanava l'examen era un informe, una mediació i a més un informe. L'informe té algunes característiques principals que el caracteritzen, vaja, i que ens indiquen què és un informe. Una de les quals és el títol. L'informe sempre ha de tindre un títol, que és el primer que li remarquen a aquesta persona, perquè si veiem la tasca observem que no hi ha títol. Per tant, és imprescindible que posem títol quan es tracta d'un informe. I a més, cal fer una segona remarca, i és que els informes ens exigeixen que posem el terme informe en el títol. Per tant, en aquesta ocasió, un bon títol, per exemple, hagués sigut Informe sobre com afectarà el canvi climàtic al turisme en el futur. O Informe sobre el canvi climàtic i com afecta al turisme. I ja està. Alguna cosa similar, no? Però sí que ha d'aparèixer sempre la paraula informe en el títol i ha d'haver-hi un títol, també super important. Per tant, partint d'esta base que ja dic que és difícil de digerir, no? Perquè ja comencem des d'un punt un poc dolent, perquè una errada d'adequació és molt dura, haurem de comentar també les altres errades, perquè no és l'única errada que trobem. El primer que ens remarquen és a la primera frase, abans de comentar, eixe requadre blau que ens indica que fa falta un connector que ens contextualitze què passa, no? Podríem dir, per exemple, que actualment és un fet fefaent que el canvi climàtic no sé què, o que a hores d'ara passa no sé quina cosa, no? Però sí que és imprescindible connector a inici de paràgraf. De fet, no és l'únic moment en el qual li remarquen eixa falta de connector. Si veiem més endavant en la tasca, hi ha un apartat que comença dient les onades de calor i també té un requadre blau a l'inici, perquè ens introdueix una idea nova sense un connector. Observeu que en els paràgrafs anteriors no li remarquen res, perquè, per exemple, en l'anterior, al de les onades, posa quant a la sequera. Eixe quanta ja és un connector, per tant està ben fet. Ens remarquen només, òbviament, els llocs en els quals ens falta eixe connector. I és que cal tindre en compte que en un nivell C1 i encara més en un C2, els connectors són imprescindibles en la tasca perquè són el que ens ajuda a cohesionar-la i a ordenar-la correctament. Per tant, sí o sí, a partir d'ara, són aspectes que caldrà tindre en compte sempre i construir el discurs en base als connectors també.
no només a les idees i als arguments, sinó també als connectors. És imprescindible. Per tant, això és la primera remarca que ens fan. Si seguim endavant, tenim una segona remarca i és una remarca prou bàsica, és a dir, ens enfrontem a una errada d'accentuació molt bàsica, el que suposa que en el nivell C1 tinga una penalització prou forta, perquè, òbviament, jo puc tindre errades en la meva tasca, però segons quines errades, no? Recordeu també que no ens demanen en cap moment que siguem professionals de la llengua, però sí que ens demanen que tinguem eh, alguns conceptes claríssims. I si estem fent un seu aspectes de nivell B1, caldria tindre'ls ja sabuts perfectament, i és el que tenim així. Es tracta d'una errada d'accentuació bàsica. No es tracta, per exemple, d'una excepció ni d'una normativa molt rebuscada. És la norma més bàsica, no?, de què és el que li passa en valencià a les agudes i quan s'accentuen. Ja dic, la part bàsica bàsica. No és l'única ocasió en la qual tenim una errada d'aquest tipus i a més ens demostra que segurament la persona que redacta és una persona castellanoparlant, perquè en castellà, òbviament, sí que una paraula que acaba d'aquesta manera caldria accentuar-la. Seran apareix una altra vegada en el text i també tenim succeiran amb un accent en la an que no podem posar-li perquè no correspon a les normes. Per tal que recordem un poc què passa amb les agudes, vos informe que en valencià accentuem agudes que acaben en vocal, com al castellà, en vocal més S, com al castellà, i així ve la part diferent, quan acaben amb en, in. En este cas és an, no encaixa. Per tant, no és com el castellà que és sempre que acabem amb una vocal seguida de n. No. Així només passa quan siga amb en o amb in. I ja està. Per tant, ahí tenim l'explicació d'aquesta incorrecció que ja dic que és excessivament bàsica per a un seu. Si seguim endavant, tenim la tercera remarca que li fan, que torna a ser una errada prou bàsica, la veritat. Es tracta, en aquesta ocasió, d'una errada d'apostrofació i no és l'única. Si veieu més avall, tenim l'importància també, a banda de l'informació, que és el que tenim així al principi, no? Són errades molt bàsiques, torna a passar igual que el que veiem amb l'accentuació, perquè no es tracta d'una normativa que siga molt rebuscada, ni d'una norma que siga molt difícil, ni una excepció. És, una vegada més, la part més bàsica. Què recordem així? Doncs molt fàcil. Recordem que paraules femenines que comencen per una i o una u que siguen àtones, és a dir, que no tinguen el coll de veu, no poden apostrofar-se. Segons la informació i transmetre la importància. D'acord? És, ja dic, de les més bàsiques. Per tant, també agreuja encara més el fet de tindre una errada bàsica d'adequació perquè ja era una tasca que no s'adequava, però a més té errades prou bàsiques per al nivell, no? Més coses, a veure. Mireu, tenim així el terme desaparèixer. Desaparèixer porta accent, sí, però a la inversa. Porta un accent tancat. És com, per exemple, el que li passa a créixer o aparèixer, quan és la forma simple. Són formes que sí, van accentuades, però tancades. Per tant, la intenció era bona per part de la persona que redactava, però, malauradament, és a la inversa, no? Desaparèixer. Desaparèixer molt de compte en la forma valenciana, que és, al cap i a la fi, la normativa que seguim així, no? Si estem fent un examen constantment seguint les normes del valencià, utilitzar una forma pròpia del català de Barcelona, per exemple, que en aquesta ocasió desaparèixer sí que porta accent obert, no encaixa, no? Per tant, jo sempre vos recomano que tingueu coherència. Si redactareu seguint les normes que tenim així al territori valencià, totes han de ser iguals i sempre les mateixes normes, i en canvi, si per exemple sou persones de Barcelona que feu un examen en la Junta, podeu fer servir el vostre vocabulari, però sempre ha de ser el vostre vocabulari, no? És a dir, bàsicament, que tinguem coherència i cohesió. Per tant, desaparèixer en valencià
porta accent tancat. Més, tenim així pèrdues, és una paraula a la qual li falta un accent. Pèrdues, un accent obert en la E. És una esdrúixola. Pèrdues, la U i la E van separades. Per tant, pèrdues porta, ja dic, accent obert. Seguim endavant i tenim seran, una altra vegada, com ja havíem comentat, que és incorrecta, i tenim, com ja també he dit, l'importància. L'altra errada que tenim per ací és important, i és que a eixe és li falta un accent. El verb ser en és i en són sempre porta accent. Es tracta bàsicament d'un accent diacrític, un accent prou bàsic, per tant cal tindre en compte que no podem deixar-nos el fora, no? Torno a remarcar-vos una vegada més la importància de preparar-vos, al meu parer, de la mà d'una persona que siga especialista i que puga fer-vos sabedors i sabedores de les normes actuals, de les normes vigents, de l'actual normativa, no? Una normativa que estigui actualitzada i en este cas que vos indique que porta accent sempre perquè és una falta molt, molt bàsica. Perfecte. Vinga, seguim endavant. Ja havíem remarcat que en el paràgraf de les onades de calor ens feia falta un corrector a l'inici i així tenim més errades. Per exemple, tenim succeirà. Este no li remarquem la forma perquè li faig falta accent, no, és un pronom, per tant no porta accent diacrític. El que li remarquen és que en aspectes formals, com és el que estem fent ací, la forma que preval és se succeiran. És a dir, quan tinguem dues esses en contacte, o millor dit, vinga, un pronom feble és que va seguit d'un so de la S sorda, com és succeiran, com és sap, com és celebrar, no podem fer que estiguen en contacte. Per tant, el que fem és canviar la forma i utilitzar se succeiran, se sap o se celebra, per exemple, no? Cal fer-ho a la inversa. Aquesta sí que ja forma part d'una normativa més apropada i més aproximada al que és el seu, però al cap i a la fi hem de saber-les totes, no? Les més bàsiques i aquestes més precises ja per al nivell. Per tant, seria se succeiran. I en succeiran tenim una remarca, però realment hi ha dues. Succeiran, tal com passava en seran i també en altres formes, no? No podem accentuar-la perquè no acaba com una aguda accentuada en valencià. Per tant, eixa remarca no l'ha fet el corrector, però no podem posar-la. I així el que ens marquen és que la dièresi, encara que si analitzem la paraula, sí que hauria de portar-ne, no porta dièresi perquè és una excepció. Recordeu que els futurs, els gerundis, els infinitius i els condicionals no porten dièresi perquè és una excepció. Molt important, dels verbs acabats en ir, com succeir. Per tant, succeiran és una forma de futur i per tant no porta dièresi. És una excepció, sí que també, com passava amb el se succeiran, no? S'apropa ja molt més al que és el nivell seu, però cal que ho tinguem en compte. Perfecte, diu... és imprescindible fer saber als turistes els perills als que s'exposen al viatjar en determinades dates. Este al viatjar no és correcte. En valencià és en viatjar. És una forma molt habitual al col·loquial, però en valencià és en, no? O qualsevol altra, realment. En és la més directa, però podem explicar la frase d'una altra manera i que siga vàlida, no? El més important, com sempre comento jo als cursos, és no fer la incorrecció. La forma realment que tu tries per a fer la forma correcta a mi no m'importa massa. Per tant, qualsevol forma que no siga este al viatjar serà correcta. Podem dir en viatjar, també, o podem canviar la frase per una altra que siga vàlida i ja ho tenim fet. I a veure, vinga, arribem doncs a l'últim paràgraf i diu d'acord en tot allò exposat.
Este d'acord en és incorrecte, en valencià és d'acord amb. D'acord amb tot allò exposat. D'acord amb. Després diu, estem de... A veure, diu, anys complexos on la consciència, és cert. Què passa amb este on? On només fa referència, només és un relatiu que fa referència a un lloc, a una localitat. Per exemple, quan jo dic l'institut on vaig estudiar és xulíssim. No, ahir sí que té sentit, però així no fa referència a un lloc. Per tant, no podem fer ús de la forma on. Podem dir que, ja dic, hi ha anys complexos en els quals la consciència i el turisme responsable mancarà, per exemple, no? Recordeu que la forma de el qual, la qual, els quals, les quals funciona pràcticament sempre. Per tant, si dubteu quina forma encaixa millor i no voleu ser tan precisos, podeu dir el qual, la qual, i pràcticament sempre, no sempre, però pràcticament sempre, encaixarà i vos funcionarà. I a veure, tenim així estratègica, que passava com abans en desaparèixer, que sí que la persona que ha redactat ha vist que feia falta un accent, però està posat a la inversa. Estratègica fa falta que li posem un accent obert. Estratègica. Per tant, molt de compte. I l'últim que li remarquem també en roig és afectaran, que passa com seran i com succeiran, no? Són formes agudes que no poden anar accentuades. Finalment, l'últim que remarquen és que els informes han d'anar signats, perquè recordem que sempre cal tenir en compte quina tipologia fem i quines parts corresponen a aquesta tipologia. En aquest cas, l'informe té sempre un títol, té una part principal, no?, o inicial d'introducció, d'explicació de què és el que passa, una anàlisi de les dades i una conclusió. I després cal signar amb el nom de qui redacta. Si té un càrrec en específic, posem el càrrec, i si està publicat en algun lloc o està redactat de part d'algú, es posa. Per exemple, en aquest cas podríem dir, no sé, m'ho invente, que redacta Joan Peris, que és el responsable de turisme de no sé quina empresa, per exemple, no? Així que és important també que no ens oblidem d'aixòs aspectes que aparentment no semblen tan importants perquè és com que engloben el text i el fan bonic, però que pensem de primeres que no estan tan importants, no? Com poden ser en aquest cas la signatura, l'autoria del text, però són imprescindibles perquè realment posar-ho o no posar-ho determinarà i li indicarà al corrector que nosaltres sabem amb certesa com és un informe o no ho sabem. Per tant, per concloure també aquesta reflexió, aquesta revisió, és una tasca que partís des d'un punt d'un no apte perquè no s'adequa al que demanava l'examen, però cal sumar-li a aquest fet errades també molt bàsiques com són errades d'accentuació o d'apostrofació que no podem trobar-nos en un C1. Per tant, simplement cal revisar què és el que passa, cal tindre en compte quines normes encara no dominem i posar-nos a tope per a futures tasques i futures convocatòries. Torno a dir-vos que per a mi és imprescindible que el procediment d'estudi el fem braç a braç amb una persona que sí que ens puga indicar el camí, que puga explicar-nos què és el més imprescindible, perquè un aspecte que per a mi és fonamental i que sempre remarquen els cursos és que en un C1 i en un C2 el més important és saber jugar a l'examen, saber com s'ha de jugar i saber com funciona el joc, molt més que saber fil per randa multitud de normes que són imprescindibles, sí, però hi ha aspectes també molt més importants com entendre com fer correctament un examen o què és el que demanen a l'examen, no? Que per a mi, ja dic, és imprescindible. Per tant, res, espero que estigueu molt bé, que vos puga servir aquesta revisió i ens veiem molt, molt aviat.